L'Ignasiana BTT és un projecte de Manresa 2022 que bàsicament el que busca és d'alguna manera o altra posar en èmfasis tot el que és el camí ignasià. La ruta que va des d'Olioba a la ciutat de Manresa i sobretot en aquest cas els últims 100 quilòmetres, les últimes etapes d'aquest camí ignasià. Enllaçar les 4 comarques, enllaçar els 19 municipis i muntar un producte turístic, cultural, esportiu, gastronòmic que englobi tot això posant en èmfasis a la Manresa ignasiana. Nosaltres hem començat aquest projecte a proposta de l'Ajuntament de Manresa. Aquí a Verdú tenim un alberg de peregrins del Camí Ignasià i a través de l'Ajuntament de Manresa i de les característiques que tenia Verdú vam començar aquest projecte aquí. El poble s'ha volcat a ajudar-nos avui, precisament que hem vingut molt matí, algunes entitats esportives d'aquí s'han apuntat a ajudar aquí. És un espai bàsicament agrícola, però el fet que sigui agrícola fa que hi ha molts camins i per tant és molt fàcil de fer recorreguts aquí. Una ruta amb navegació amb GPS, 115 quilòmetres entre Verdú i Manresa, totalment una descoberta. No hi ha senyalització, no hi ha un esperit competitiu, és més aquest punt d'aventura, d'interpretació del track proporcionat per l'organització, tot i que avui en dia amb els dispositius de seguiment via satèl·lit que hi ha i amb la cartografia això és un punt més fàcil, però bàsicament no trobarà el participant, el ciclista, cap mena d'indicació visual tret de la que portin el seu dispositiu via satèl·lit. Disfrutar-ho molt i ens veiem a Manresa. Endavant! En el recorregut de l'Ignasiana BTT, com hem comentat abans, són 4 comarques diferenciades i a nivell de, podríem dividir la ruta per avituallaments. La primera secció seria Verdú-Cervera, un territori més, diríem, de la zona del secà, del que és Urgell-Segarra. El participant que es trobarà aquí, doncs, zones totalment obertes, amb paisatge obert, amb terreny molt rodador, pista molt rodadora, amb un punt de sort que sortim a les 8 del matí, perquè al no haver-hi ombres d'arbres ni res, doncs el que és el sol normal acaba picant fort i és un tema que condiciona molt el ciclista i que el ciclista, doncs, podríem dir que aquesta zona fins a Cervera, Montmaneu, que és la zona del Penell, que hi ha el següent avituallament, és una zona totalment oberta, de grans extensions de conreu de secà. Nosaltres al Camí Ignasià, a nivell d'esdeveniment, havíem organitzat altres coses, com la Marxa del Pelegrí, que és una caminada, però clar, estàvem parlant, per exemple, de Montserrat a Manresa. O sigui, és una comarca sola, és caminant, per tant, les complicacions tècniques d'una cursa en BTT que implica
4 comarques, que implica tants quilòmetres, fins ara no ho havíem fet. Llavors, evidentment, és una cursa, o una ruta, millor dit, una ruta autoguiada, que el que és complicat és coordinar una mica tots els ajuntaments, tots els avituallaments, però hem comptat amb la col·laboració tant dels ajuntaments per on passa el Camí Ignasià, com també de l'entitat Som Terra, Som Salut, i també de la gent de Trek, o sigui, gent que entén i que són especialistes en el tema bicicleta, que nosaltres potser no tant, i té unes complicacions que nosaltres també ens veiem poc que necessitàvem, aquest suport tècnic i de coneixement i experiència. Llavors, en aquest sentit, com que tot ha sigut molt en col·laboració amb els ajuntaments, amb les entitats, també amb les associacions esportives i de ciclisme, diguéssim que dintre de tot tampoc ha sigut tan complicat com a priori ens semblava. Si ho haguéssim fet, evidentment, des de turisme, des de Manresa 2022, hagués sigut una mica més complicat. Ja arribem a Montmaneu, a la Panadella, amb el següent avituallament, que ens endinsem dintre la Noia i a partir d'aquí què trobem? Comencem a trobar boscos, comencem a trobar un terreny més irregular, amb fortes baixades, amb alguns trams de pujada més constants, no tan trencades com ens hem trobat al primer tramo. El participant d'alguna manera o altra es fica també en zones amb algunes valls i això és un dels principals contrastos que ja trobem amb la zona anterior de l'Urgell i la Segarra. La nostra funció és donar suport tècnic a tota l'organització, és a dir, problemes que hi puguin haver amb les bicis, pinxassos d'última hora, l'arribada com que érem autobús i les bicis moltes anaven dintre l'autobús, problemes de muntatge, tot el que està relacionat amb problemes tècnics que hi puguin haver és la cosa que nosaltres portem a terme en aquesta ignasiana. Hem vingut 3 mecànics i jo per donar un cop de mà i la veritat és que no ha sigut algo molt gran. De moment la veritat és que per anar bé, com menys actuem nosaltres millor i de moment només hem tingut un ciclista amb un petit problema, és a dir que de moment està anant tot super bé. El Camí Ignasià és un producte turístic, és una ruta que evidentment s'està treballant perquè cada vegada tingui més visitants, cada vegada la faci més gent, tant si és en bici com caminant, com sigui, com corrent, com calgui, però clar, implica, i ja s'estan fent passos, implica que això, que tant els ajuntaments com els consells comarcals s'impliquin i en formin part. Està passant i cada vegada més i jo crec que un exemple és poder muntar aquesta Ignasiana BTT, que és la primera edició, que fa temps que en parlem i que finalment ha vist la llum i esperem que sigui per molt temps i que altres iniciatives del Camí Ignasià crec que són positives per tots. La ruta Manresa 2022 suposa aquí pel Bruc donar a conèixer el nostre territori, ja que tot i que no passa pel centre
del municipi. Sí que la ruta ignaciana passa pel nostre municipi, juntament amb el Camí de Sant Jaume, i és una bona manera de donar a conèixer el nostre territori i una part del Bruc que no és molt coneguda per la gent. Quan sortim d'Igualada, que ens enfilem direcció que és el municipi del Bruc per arribar a Sant Pau de la Guàrdia, i estem totalment immersos en la zona típica de bosc de Noia de Bages. Aquí normalment trobarem un clima més sec comparat amb quan arribem a Sant Pau de la Guàrdia, que ens endinsem directe cap al Bages. El tema d'unir esforços entre diferents municipis i sobretot diferents municipis amb realitats molt dispars, com pot ser Manresa, una gran ciutat, amb municipis com el Bruc, que només tenim 2.200 habitants. Això crea unes sinergies entre municipis grans i petits que ens ajuda a visibilitzar possibles projectes de futur entre ajuntaments grans i petits i a conèixer, sobretot en municipis petits, conèixer les realitats que vivim cadascú de nosaltres i quina pot ser la manera d'ajudar-nos. Amb el projecte de la BTT ignaciana es busca donar a conèixer espais naturals que surten de les rutes turístiques habituals i donar la possibilitat que la gent torni al contacte amb la natura, que és molt escaient en els temps que estem vivint actualment. Tota la ruta, evidentment, des de l'organització s'ha intentat evitar molts els trams de carretera i anar sobretot per camins per pistes, per camins més fàcils i més agraïts per una BTT i no haver d'estar convivint amb els cotxes. En alguns casos és inevitable. Però al final, quan arriben a Manresa, realment fan el camí ignasià. Hem de pensar que és una ruta que va de menys a més, zones molt rodadores a la zona del principi, i a mesura que anem arribant al que és el destí final, que és Manresa, i entrem a la comarca del Bages, el terreny s'endureix. Fortes baixades més tècniques, més, diríem, aquí és una part, doncs, el que és el biker expert i tècnic acaba disfrutant més. La ruta, quan arriba a Uller del Mas, allà podríem dir que la part exigent acaba acabant pel participant. A partir de llavors, diria, el tràmit entre Uller del Mas, Manresa, passant pels camins de part del camí ignasià i del que és Vanella Verda, fins a la Torre Santa Caterina, és una petita passejada, no triomfal, però de dir, home, hem fet tot aquest esforç per arribar fins aquí. El ciclista es troba la mateixa imatge que podria haver vist Sant Ignasi de Loiola. Bé, Manresa està contenta i orgullosa de desenvolupar tot aquest projecte Manresa 2022 i aquesta part que és el camí ignasià la treballem a partir d'unes activitats com per exemple la Marxa del Pelegrí o la Ignasiana BTT, que és el que fem avui aquí, començant a Verdú per aquestes 4 últimes etapes del camí ignasià i arribant a Manresa. Per Manresa és una eina de projecció per la ciutat, és una manera de posar encara més Manresa en el mapa i tot el que volta a l'entorn de la figura d'Ignasi el Pelegrí i el camí ignasià és una oportunitat claríssima per a aquesta ciutat. El camí ignasià
arriba per Santa Caterina, que té unes vistes de tot Manresa molt boniques, baixa pel Pont Vell, que és un pont d'origen medieval que també és molt espectacular, passa per davant de la Cova, que és un santuari que és l'origen també de tota la inspiració ignasiana, i finalment a la Seu, que és la nostra basílica del segle XIV i que és això, com deia, estem parlant de tres elements molt significatius i molt essencials de Manresa, tant de la seva identitat com del seu recurs turístic. Per Manresa, com a ciutat, i de fet per tots els pobles i poblacions per on passa el camí ignasià, en general es veu com una oportunitat claríssima. De fet, les entitats d'aquestes poblacions, doncs, Verdú mateix, Cervera, Igualada, la Panadella, totes aquestes poblacions estan contentes de que hagin pensat en elles, de que les tinguem presents a l'hora de muntar aquesta prova, i d'alguna manera la resposta que han donat les entitats a l'hora de muntar els avituallaments i de rebre aquests 150 ciclistes que faran la cursa avui s'ha viscut en positiu i clarament també com una oportunitat per projectar-se i per visibilitzar-se totes aquestes poblacions. Home, doncs la gent de Manresa 2022, la gent que organitza Ignasiana BTT, ens va demanar com a entitat de ciclisme. Nosaltres som de l'Esport Ciclista Manresà, un club de ciclisme de Manresa, i ens vam oferir voluntaris per poder col·laborar a l'organització. Qualsevol cosa relacionada amb el ciclisme, nosaltres estem sempre oberts a la col·laboració. I el que vam fer és ens van encarregar muntar l'arribada aquí a Manresa, el tema d'avituallament, el tema de consigna, el tema d'aparcament de bicicletes i portar una mica de control d'arribada dels participants. I la nostra tasca ha estat aquesta, d'anar estar pendent de la gent que arribés, més o menys els horaris que portaven i ara quan tothom el tinguem a lloc, recollir i esperar la propera edició. Crec que és una bona experiència per ells, clar, cansats perquè són 115 quilòmetres i el dia d'avui amb aquesta calor els ha deixat bastant esgotats, però en general bé, satisfets, contents. Això de veure que ha sigut bastant lúdic i bastant festiu, no hi havia l'esperit de competició que hi ha moltes vegades quan hi ha així curses, sinó que la gent ha vingut molt a disfrutar del recorregut i bàsicament el que ens han manifestat els corredors. Vam veure un anunci de la cursa, el Regió 7, i aquí estem. Va enganyar. Jo no volia, però vaig dir, hòstia, doncs vinga. De fet, és el meu cunyat, som els cunyaus, de hecho, el campeón. Aleshores sí que ens ha pillat una miqueta a contrapeu en algun punt, però fins al quilòmetre 68, fins que hem arribat a Igualada, bastant bé, les pujades molt progressives, ha sigut un cop passat Igualada ja, que és cert que la primera part no ens hem dosificat del tot bé, hem apretat més del compte i això ens ha passat factura, sobretot a la segona part, on la pujada apretava més, i sobretot la calor, que això sí que ens ha tocat. Una mica. Bueno, per sort teníem bé d'avituallament. Sí. I l'últim, amb Vinet, increïble. Jo soc de Sabadell i ell és de Castelldefels. Ens hem trobat aquí, no ens coneixíem, ens hem conegut aquí, però resulta que anteriorment havíem fet coses junts. Sí, sempre anem entrenant sempre bicicleta, córrer, nedar, sempre fem una miqueta de tot. Molt maco, anem amb el track, anem seguint el track, ell el porta gran amb el rellotge, el porto aquí el rellotge i anar seguint-lo i cap problema. Que repeteixin, que ha estat molt bé, molt bon companyerisme entre tots els participants i fenomenal. Ganes de tornar-hi. Bé, l'objectiu final del Camí Ignasià i de tot el projecte que l'envolta és projectar i promocionar les poblacions per on passa. Realment això és una eina de dinamització econòmica, és turisme, és visitants, és activitat econòmica pels bars, pels restaurants, per totes les activitats que s'hi produeixen. I aquest és l'objectiu final, generar activitat econòmica, promoure el territori, posar-lo en valor, fer-lo conèixer. És un territori amb un potencial patrimonial, històric, cultural, gastronòmic brutal, moltes vegades poc conegut, i la voluntat final és donar-lo a conèixer.